Sant Hilari acull un concert de l'Orquestrina Calidae dins de la Setmana de la Gent Gran. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer dimecres, el Teatre Catalunya de Sant Hilari Sacalm ha acollit el concert de l'Orquestrina Calidae. Calidae és una orquestrina formada per músics professionals gairebé tots jubilats. Són músics que han tocat molts anys en les més destacades cobles i orquestes, com per exemple la Montgrins, la principal de la Bisbal, Salvatana, la principal de Palafrugell, Costa Brava, Ciutat de Girona, la principal de Girona i l'Orquestra Simfònica de Catalunya, entre d'altres. El concert organitzat al Teatre Catalunya s'emmarca dins de la programació que l'Ajuntament de Sant Hilari ha plantejat per celebrar el Dia Internacional de la Gent Gran, que es commemora l'1 d'octubre. Des del dia 1 fins al 4 d'octubre, el consistori ha impulsat diverses activitats gratuïtes, com ara una exposició, el concert, una taula tècnica o una activitat d'esport. La Setmana de la Gent Gran va començar el dia 1 d'octubre, és a dir, ahir al matí, Dia Internacional de la Gent Gran, amb l'exposició, amb la inauguració d'una exposició de manualitats que tenim a Can Rovira, feta per als usuaris de la residència i també pels alumnes del taller de memòria, i seguim avui doncs amb aquest concert de l'Orquestrina Calidae, una orquestra composta per una colla de músics professionals que han tocat a les millors orquestres del país i que ara gaudeixen de la seva merescuda jubilació i que, tal i com diuen ells, no, doncs gaudeixen ara tocant ells, no, de manera personal i també doncs pel gaudi de la gent que els escolta. Demà seguirem també amb una taula oberta, a taula de gent gran, a una taula tècnica, però que l'obrirem a la ciutadania per fomentar una mica la participació d'aquest col·lectiu en el que són les seves inquietuds i les seves preocupacions, no, que puguin manifestar-les i que tinguin una mica aquest altaveu i que tinguin aquesta connexió amb l'Ajuntament a l'hora de transmetre aquestes activitats. I per últim, acabarem el divendres també amb una activitat junt amb el Consell Comarcal, una activitat una mica més física, que és una caminada fins a la natura, on hi realitzarem una activitat també per gaudir de la natura i per beneficiar-nos doncs de la contribució que té la natura en la nostra salut general. Originària de Caldes de Malavella, l'Orquestrina Calidae pren el nom de l'antiga denominació del municipi Aqua Calidae. L'any 2022 van celebrar el seu 20è aniversari. El seu repertori toca tots els estils, des de la música clàssica fins a la més moderna. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.